L'indult o perdó és una mesura de gràcia de caràcter excepcional. Consisteix en la remissió total o parcial de les penes dels condemnats per sentència ferma, que atorga el rei a proposta del ministre de Justícia prèvia deliberació del Consell de Ministres. Durant el govern de José María Aznar es van indultar 5.948 persones. Durant el govern de José Luis Rodríguez Zapatero es van indultar 3.378 persones. Durant el govern de Mariano Rajoy fins aleshores s'han indultat 468 persones. Segons un estudi fet pel catedràtic en dret penal de la Universitat d'Alicante Antonio Doval, la conclusió és que els delictes contra l'administració pública són els que més s'indulten proporcionalment. La tortura no és un delito cualquiera, és un delito especialment grave. Quien indulta un torturador és un torturador el mismo. Fa poc més d'una setmana el govern indultava els 4 Mossos d'Esquadra que havien estat condemnats per tortures. Contra els agents havien estat dictades inicialment penes de fins a 4 anys i 6 mesos de presó. Tot i això, el Consell de Ministres va decidir com a mesura de gràcia la reducció de les penes a 2 anys amb la intenció d'evitar així el seu empresonament. Remarcar que l'Audiència de Barcelona va ordenar l'ingrés a presó per raons de prevenció general, de perillositat criminal, de repulsa i d'alarma social. Els recursos presentats, però, van ser desestimats i davant d'aquesta situació el govern ha decretat ara un segon indult en el qual commuta les condemnes de presó per penes de multa, tot i l'advertència que un segon indult suposaria frau de llei i un abús de dret. En aprovar aquest tipus de mesures, el govern continua renunciant a la persecució penal efectiva d'actes que ataquen de ple a la dignitat humana. El govern pretén convertir-se en l'última instància i apropiar-se així de les funcions del poder judicial. Lo que no puede de ninguna de las formas es pensarse que otros poderes del Estado pueden asumir competencias que no son suyas porque la Constitución se las da al gobierno de España. Un grup de quasi 200 jutges han signat aquesta setmana un document en el que acusen l'executiu de dinamitar la divisió de poders. Por tanto, vacía de contenido todo lo que es la propia actuación de los jueces en el uso de su independencia. Quan les causes... Santiago Vidal, jutge de l'Audiència Provincial de Barcelona, explica que quan les causes judicials afecten sobretot persones de l'àmbit polític o financer... El marge d'independència que té el poder judicial queda molt més limitat. Mirin, els jutges no rebem trucades telefòniques d'algú del Ministeri o d'algú del Congrés dient escolta, vés amb compte amb aquest assumpte perquè afecta a tal persona i hi ha interessos d'estat. Això no passa, això no passa, ho puc garantir. Ara, hi ha moltes altres maneres que a l'hora de prendre decisions valori totes les circumstàncies i que no tingui només en compte el cas concret, sinó els interessos d'estat. I és que els interessos de l'estat estan clars només veient la impunitat de la que gaudeixen determinades persones. Amb una estructura de poder que articula els diferents elements de la justícia per tal de protegir els interessos d'una classe dominant i minoritària que és i ha sigut des de sempre pràcticament intocable. El jutge instructor del cas del Palau de la Música imposa una fiança de 3,3 milions d'euros a Convergència Democràtica de Catalunya com a responsable civil en grau de participació lucrativa. Crec que he de ser molt caut i respectuós amb les instàncies judicials i per consell dels meus advocats m'acolliré al meu dret constitucional de no respondre a les seves preguntes. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. No desitjo en aquest moment fer cap declaració en aquesta comissió. Un llarg llistat de polítics imputats continuen a l'activitat política dins l'estat espanyol, com a mínim uns 127 polítics. Només són dos els casos en què el partit exclòs els seus imputats. Es tracta del cas de Jesús Javier García García de UPyD imputat per suborn i el cas d'Antonio Martín Lara del PSOE, que es troba detingut en l'actualitat. Una altra manera subliminal. I si amb la impunitat no és suficient i davant una possible sentència, el govern adverteix que... Però si vostè condemna aquesta persona, com que aquesta persona no ens interessa ni que vagi a la presó, ni que davant de l'opinió pública quedi malament, doncs nosaltres la indultarem. I el Consell de Ministres cada divendres es reuneix per decidir si convé indultar o no indultar a determinades persones que han condemnat els tribunals de justícia. A més dels casos dels Mossos d'Esquadra, hi ha hagut altres casos polèmics aquest any, com és el del cas Treball i la desviació de fons, el cas IH-42 on dos militars van falsejar la identitat de 30 dels 66 morts de l'accident d'avió, el cas de prevaricació urbanística de Màlaga, el cas de permisos falsos a immigrants de Càceres i el cas d'estafa i falsedat de Miguel Escudero, indultat després de ser condemnat per l'Audiència Provincial de Madrid. I la nostra sorpresa, i més que sorpresa, jo diria desencís, no?, per part d'alguns jutges, és
que veus que els indults sempre van a parar al mateix tipus de persones. És, sin duda ninguna, una de les tradicions més señeras de nuestro derecho y que le otorga al gobierno de España la facultad de poder modular lo que es la aplicación concreta de la ley en aquellos supuestos en los que está justificado. El gobierno ha concedido el indulto al consejero delegado del Banco Santander, Alfredo Sáenz, de la condena que le impuso el Tribunal Supremo por acusación falsa cuando presidía Banesto. Gent relacionada amb el partit polític que governa, gent relacionada en determinats àmbits financers, és a dir, gent amb noms i cognoms. I això trenca una de les normes bàsiques de l'estat democràtic, no?, i d'aquesta separació de poders, que és que tots hem de ser, no dic que tots siguem igual davant de la llei, sinó que tots hem de ser iguals. Els principis d'igualtat, justícia i seguretat jurídica no existeixen en un estat que no mereix cap tipus de legitimitat i que continua amb una llei d'indults creada l'any 1870.